Bé, en primer lloc voldria agrair especialment a la Montserrat per haver-nos convidat i donar-nos la possibilitat de parlar de la nostra experiència educativa, que és aquest blog del que ara diré algunes coses. Agraeixo també les paraules de la Teresa abans, que ha comentat que era un blog que estava bé. Jo no sé si està bé, vull creure que sí, però sí que vull agrair el fet que el naixement d'aquest blog, que va néixer un 7 d'octubre, el 7 d'octubre del 2009, tingui una causa, com tot el que passa en aquesta vida. Hi ha una persona que va ser meravellosament tossuda, he canviat l'adjectiu de l'últim cop que ho vaig dir fa poc, que va ser meravellosament tossuda perquè durant un temps em va insistir en la possibilitat de dur a terme un projecte a l'aula com era el d'un blog. Jo havia visitat algun blog de tant en tant, però la veritat és que no hi estava gaire posat. Però la Margarida Capellà, que és l'editora del Fil de les Clàssiques i també de l'Aracne Fila i Fila, ja sé que ha sortit unes quantes vegades aquesta tarda, però penso que és una persona que s'ho mereix, juntament amb la Teresa de l'Aracne Fila i Fila, de l'Isaac Albéniz, doncs em va insistir molt la Margalida i finalment li vaig fer cas. També he de dir una cosa a títol personal, i és que em va arribar en un moment extraordinari. Extraordinari en el sentit que jo necessitava alguna cosa. És a dir, portava 20 anys ensenyant llatí grec i educant-los en la mesura del possible. És una feina que m'encanta, jo penso que és una feina que ha de ser vocacional, però hi ha vegades en què necessites algun estímul. Hi ha vegades en què les piles es van descarregant, és una feina, abans ho comentava amb un company, que és de molt desgast, i a vegades necessites una mena de deus ex machina. I jo el vaig trobar amb la Margarida, de manera que moltes gràcies. El nom del vaixell d'Odisseu és metafòric però molt significatiu, no cal que us ho expliqui. Odisseu és el gran heroi, és el gran viatge, és la gran travessa, és la gran singladura, és la gran experiència de la vida, i això és el que jo vaig voler transmetre als meus alumnes. De manera que, clar, amb aquella recança de veure com reaccionarien, els vaig comentar la possibilitat d'obrir un blog, de fer un blog d'aula, però clar, un blog d'aula, no un blog personal. Si fos un blog personal jo em dedico a fer les meves entrades, les meves reflexions, ho publico, i el que volia és que ells hi participessin activament. Clar, com deia abans el company, el Ricard, això depèn també dels grups que tinguis, i sempre tens aquella por a veure com reaccionaran, encara que fos davant de la novetat. Bé, la veritat és que la resposta dels alumnes va ser extraordinària, es van engrescar molt ràpid. Al principi és veritat que em costava el fet que ells anessin publicant les seves entrades i era jo el que havia de tirar del carro, però de mica en mica ells van entrar en el joc. Van entendre que un blog és una cosa de tots, és una feina compartida, és una feina de col·laboració, és una feina de cooperació, i penso que aquesta idea és molt, molt, molt important. I ells així ho van entendre, i després d'un any la veritat és que tinc la sort de dir que ara he de buscar temps per poder anar publicant les entrades que ells em van presentant. Al principi em costava molt, m'arribava una cada 15 dies, 3 setmanes, però ara, últimament, ja em venen i de primer de batxillerat, segon de batxillerat, de quart d'ESO, em van portant les seves entrades que jo reviso i després vaig publicant. Jo aquest matí he vingut en metro i he vingut sol, però m'he sentit molt acompanyat. De fet, ahir, i ho dic amb una certa emoció, alguns alumnes a l'entrar a classe feia molt que no parlàvem d'això, però em van recordar que avui tenia un compromís, que havia de venir a Badalona. És veritat el que dic i n'estic molt feliç per això. Em van dir, escolta, demà és demà, no?, que has d'anar a Badalona i has de parlar de nosaltres, i has de parlar del nostre blog, i els hi vaig dir, sí, vaig quedar com molt sorprès, gratament sorprès i molt emocionat. I és cert, s'ho senten seu i penso que aquesta és la grandesa d'un blog. A mi si algú em pregunta, escolta'm, què tal el blog com a eina educativa? Diré, fantàstica,
fantàstica. La veritat és que jo com a experiència personal la trobo molt, molt enriquidora. Hi ha 3 aspectes d'un blog. Jo no explicaré tècnicament com funciona un blog, suposo que qui més qui menys ha entrat en un blog sap com va, i qui vulgui pot entrar al vaixell d'Odisseu, remenar, buscar i triar, i trobarà moltes de les activitats que nosaltres hem desenvolupat durant aquests 13 mesos. Però sí que hi ha 3 coses que m'agradaria comentar d'un blog com a eina pedagògica. En primer lloc, és la possibilitat d'introduir a l'aula tot el tema de, que això s'ha dit, i és així evident, el tema de les tecnologies, és a dir, les TIC, les TAC. El fet moltes vegades que tu penses que els alumnes en saben molt, en saben moltíssim, però després te n'adones que n'hi ha que sí, després, en fi, veureu una prova que hi ha nanos que tenen una inquietud audiovisual i tecnològica important, i sí, i a més ho dic molt content perquè jo he après molt també gràcies a ells, però també és veritat que n'hi ha molts que deuen fer servir les tecnologies per entrar al Facebook, al Hotmail, xatejar i poca cosa més. De manera que el fet que ells entenguin que entrar en un ordinador et dona una perspectiva molt més gran, que no és xatejar, sinó que es pot treballar, es poden arribar a fer coses extraordinàries, és a dir, buscant aquella excel·lència, aquell rigor, a mi em sembla que és molt interessant. Per tant, la introducció de les TIC, de les TAC i de totes les tecnologies en un bloc d'aula, a mi particularment em sembla que és una eina idònia. Per altra banda, clar, a mesura que treballes amb les tecnologies, treballes també competències, les famoses competències bàsiques, competència digital, competència lèxica, competència social, etc. Totes les competències que hi puguin haver, algunes les treballes més. Jo no sé què dirà el senyor Pisa d'aquí 4 dies, perquè em sembla que l'informe està al punt de caure, suposo que seguirem per baix, però particularment penso que els alumnes es poden engrescar i es poden entusiasmar amb certs projectes. És veritat que al davant han de tenir una persona, i jo vull felicitar els meus companys perquè, Déu-n'hi-do, ser de clàssiques no sé com és reconegut, em sembla que sí que tots sabem com és reconegut des de certes instàncies, però nosaltres n'hem d'estar molt orgullosos de pertànyer a un col·lectiu com aquest perquè treballem moltíssim. Jo no sé si hi ha àmbits de l'educació, suposo que sí, però no ho sé, que treballin tant com nosaltres, però l'esforç que estem fent, molts professors que estem a secundària, que per tant d'alguna manera formem el futur de la societat, és molt important. Deia el tema de les competències bàsiques, també es poden treballar molt des d'aquest àmbit. Un aspecte molt important per mi del blog és la possibilitat que ells entenguin que entre tots es pot tirar endavant un projecte, la col·laboració, la cooperació, el fet que tots se sentin partíceps d'una mateixa història, que tots s'engresquin els uns als altres, que realment quan un company veu que l'altre ha publicat una entrada i a més té la possibilitat de comentar-la, el dels comentaris és fantàstic, perquè un blog creix a través dels comentaris dels alumnes i ells entenen que com més comenten més gran es fa, que més s'engresquen, que més tenen la sensació fins i tot sent crítics que allò els hi pertany. D'aquí la reacció ahir d'alguns alumnes, de dir parlaràs de nosaltres i del nostre blog. Això em sembla que és molt important. I un altre aspecte que em sembla fonamental d'un blog és, d'un blog i dels professors de clàssiques, és que tenim sort de fer les matèries que fem. Suposo que aquí algú somriurà i dirà, sí home, si ens passem la vida pidolant i patint i l'any que ve tindrem alumnes o no. Bé, a mi em sembla que les nostres matèries són tremendament interdisciplinàries. És a dir, jo als meus alumnes el primer dia sempre els dic, sou uns privilegiats. Primer, per què heu sabut triar? Segur que no us heu equivocat. El que passa és que després tot això ho hem d'acompanyar amb fets i no només amb paraules. Penso que aprendreu coses importants. I per altra banda, en general, la ràtio de les classes de llatí i de grec és de pocs alumnes. 5, 10, 8, 12, 15, 20, 25, ja és molt. I això també permet que projectes es pugui treballar molt més familiarment. Jo penso que un dels reptes de l'educació és la ràtio. És a dir, no és el mateix donar classes a 34 alumnes que a 10 o a 15. Nosaltres tenim aquesta sort. I em sembla que ells ho reben com un privilegi, sentir-se part d'una família, una mica la família clàssica. Per tant, entre el que serien les noves tecnologies, el fet que ells se sentin part i puguin fer coses extraordinàries tots junts d'un mateix projecte,
i el fet de la interdisciplinarietat, perquè nosaltres toquem art, toquem literatura, toquem música, gastronomia, economia, ciències des del món, per exemple, fantàstic de l'etimologia. És a dir, toquem moltes peces i ells s'adonen que s'estan formant realment, que estan obtenint, que estan omplint l'ampolla, i a mi em sembla que després ells poden parlar de moltes coses amb altres companys, encara que alguns se'ls mirin per damunt d'allò que diem sempre, de dir, bueno, i tu què estudies? Jo tinc la sensació, la percepció que ells estan en general contents de fer el que fan. I acabo. Hem tingut la gran sort, i dic la gran sort, suposo que al darrere hi ha una feina, però jo em sento molt afortunat d'haver estat honorats amb un guardó que a mi em sembla que és important, que és el Premi Blocs Catalunya, a la categoria d'educació, que hem tingut la gran sort que el jurat va considerar que el vaixell d'Odisseu mereixia ser considerat el millor bloc en la categoria educativa. I clar, dic que em sento afortunat perquè fa 2 anys el va guanyar la Margalida amb el fil de les clàssiques i clar, jo pensava, 2 anys després una altra de clàssiques, amb el món minoritari que som, no, i em va sorprendre, gratament. I us he portat un petit vídeo, un vídeo que dura 1 minut 16. És un vídeo que és el vídeo promocional del vaixell d'Odisseu pels Premis Blocs Catalunya. I és idea d'un alumne de quart d'ESO. Aquest alumne de quart d'ESO va venir i em va dir, Jordi, per què no fem un anunci promocional? I vaig dir, home, vols dir? Sí, tu et veus en cor? Sí, ja veuràs, va venir alguns més, fins i tot algú de batxillerat va participar i el resultat és aquest. És una mostra, però em sembla que és una mostra molt significativa. Jo, per acabar, agraeixo encara que no hi siguin els 54 tripulants d'aquest vaixell, perquè sense ells ni jo estaria aquí ni podria parlar, em sembla, amb aquesta alegria i amb aquesta il·lusió sense llegir res, que a mi em sorprèn això, perquè soc nou en aquestes coses i a vegades m'atabalo, però, en fi, estic encantat de la vida. Us deixo amb el Francesc Giró, vol fer periodisme, potser algun dia el veureu amb una càmera, no ho sé, però aquí està el seu spot publicitari. Moltes gràcies. Aquest és el nostre vaixell, un vaixell molt especial. El vaixell d'Odisseu, un bloc d'aula del Departament de Clàssiques de l'Escola Vedruna Gràcia de Barcelona. La nostra particular travessia per la xarxa va començar ara fa 9 mesos, que han sigut molt intensos, divertits, amb moments memorables que hem compartit plegats. Anades al cinema, al teatre, publicant entrades i fent cursos de cuina. Hem viatjat a través de la mitologia, cantant en llatí i en grec. Ens hem inspirat en els clàssics per escriure les nostres pròpies obres. Hem entrevistat personatges de còmic i un munt de coses més. Esperem que el vaixell d'Odisseu, amb l'ajuda dels seus tripulants i de tota la gent que hi col·labora i el fa gran, segueixi navegant per aquests mars de clàssiques i que la travessia ens meni a nous ports dels que puguem aprendre moltes coses. Així ho esperem. Premis Blocs Catalunya 2010 en la categoria d'Educació.